dia, amics del YouTube. Tornem a estar de nou aquí, a casa de Montnou. I, bueno, avui ha arribat l'especial capítol Anem a matar, en què pujaré a la superfície a matar i, a part, doncs a buscar coses que necessito, com per exemple ous de gallina i també canyes de sucre. I bé, us ensenyo la meva nova casa. Aquí hi ha un pou d'aigua infinita. Aquí hi ha alguns forns, cofres, amb tot senyalitzat. I bueno, us vull ensenyar el que he guanyat principalment, perquè aquests dies he anat fent molt jo sol. He guanyat molt de ferro, bastant d'or, moltíssim redstone, una miqueta esmeralda, bastant lapis lazuli i molt més diamant. Abans només en tenia 2 o 3. La veritat és que he trobat molt diamant. També aquí els cofres de les eines i aquí de les armes, que al moment no ho tinc gaire ple. Bueno. També us ensenyaré la nova construcció de l'hort, en què trobem tot l'hort, aquí hort de blat i a baix de síndria. Per què de síndria? Una miqueta raro, no? Sí, no en tenia de síndria, perquè una de les coses principals que he millorat és que he trobat, i això és molt bo per mi, era un dels meus objectius, he trobat una mina d'aquelles que hi ha fusta. I he aconseguit vies de tren, que també era un... Però a part de les vies de trens he aconseguit carbasses i les llavors de síndria que hem vist. I bé, i també us voldria ensenyar el que han crescut els arbres. Aquí hi ha un sistema raro. El que han crescut, bueno, perquè abans els he talat, ara no... Aquest no ha crescut gaire, només n'ha crescut un ara. Però, bueno, la veritat és que el sistema és molt efectiu. Abans he arribat i n'hi havia molts que estaven crescuts, però el problema és que ara aquest, si no tallo això, aquest no pot créixer. Doncs va. Per allà baix hi havia diamant, un dels llocs on he trobat diamant, i ara sí, anem a matar. Aquí he pogut bé, primer de tot, i em vaig a fer l'armadura. Suposo que com tots sabeu, hi ha pantalons, casc, samarreta i, ostres, me'n falten samarreta i botes. Me'n falta un per fer les botes perquè se'n necessiten 4. I botes. Vale. Ara ho posem tot al seu lloc i em sembla que em faré una peseta de diamant. Així. Aquí i 2 diamants. I guardaré una espasa d'aquestes. Molt bé, ara ja hi som. Doncs, després d'aquest meu tour per la casa nova, diguéssim, pujaré cap endalt. Ja porto el material necessari per pujar. Sí, ja porto tot el que necessito. I anem. Hem de canviar el nivell primer. És que no sé si posar-ho normal o fàcil. De moment ho posarem a normal. A veure què tal. No tinc gaires fletxes, per tant aniria bé trobar-me alguns arquers. A veure si em poden donar fletxes. Mira, el primer. Per parlar. Si em moro et tornaré a casa, perquè és allà on he dormit, en el llit de casa, i bueno,
Espero no morir-me molt en dalt. O sigui, vull dir molt lluny. Ah, bueno, no, per aquí baix. Bueno, cap allà baix és on hi ha lo de la mina de... Ips. El que estava dient, per allà baix és on hi ha la mina de fusta que us deia, i la veritat és que m'ha anat bastant bé trobar-la perquè, bueno, és molt útil, més que res també per experiència, perquè abans m'he mort, vaig a reconèixer, m'he mort, sí, m'he mort, per això ara sóc nivell 31, abans era nivell, bueno, nivell més. I espera, ara m'he fet un lío. Eps, l'aranya. Vale. A veure, m'acabo de fer un lío de cap on haig d'anar, cap allà. Estan començant a tocar bastant els pebrots, Mira aquí l'arquer, va, vine. Espero no trobar-me amb molts creepers, perquè la veritat és que no sóc de matar-los. Sóc més de deixar-los explotar i ja faran la seva. Per tant, espero, si me'ls trobo, espero trobar-me'ls a fora. La veritat és que l'espasa aquesta és bastant efectiva. Ara ja tinc 16 fletxes. He trobat bastants arquers. Això em va bé ara. I anem a pujar cap a dalt. Ja me'n recordo el camí, abans l'he hagut de fer, perquè quan m'he mort he reaparegut a fora. Doncs això, aquest soroll no sé ben bé què és, però diria que són zombis trencant portes, que ho vaig descobrir l'altre dia. Coses aquí. Sé que aquí havia deixat una porta. La sortida em sembla que és cap aquí. Si no hi ha... Vale, sí. És cap aquí... Sí, és cap aquí. I em sacs de menjar. Vale. No era cap aquí. Vale, no era cap aquí. O sigui, sí, però no del tot. A veure. És cap aquí. Això. No me'n recordo. A veure. Espero que sigui de nit, si no és de nit. Vale, sí, és de nit. Sí, és de nit. Vale. Doncs... pujarem. Primer per aquí, després per allà. I la meva centraleta serà el lloc on vaig reaparèixer abans, o sigui, al principi, perquè en aquell lloc ja hi tinc bastantes coses. Ja hi tinc una mica de ferro, em sembla, una miqueta de fusta també, vull dir que ja de llances. I vamos allá. Aquí és un lloc pròxim. Vale, arquers, així m'agrada. Arquers, perquè així ens tinc fletxes gratis i no tinc cap mena de problema. Jo em sembla que hi ha zombis que són diferents dels altres, no sé si al·lucino o no, però és el que em sembla, perquè ara aquest és diferent del que m'he trobat abans. Bueno, també aniré matant tots els mobs que trobi. Bueno, ovelles poder no, perquè és abusar i a més tampoc no necessito per gaire res.
Oh, porcs! Això em va molt bé. Espera. Això em va estupendament bé. Aquests porquets. Deixa'm marcar el camí. Jo em marco el camí, com podeu veure, amb blocs de fusta refinats, perquè amb poca fusta pots fer camí perfectament. I des d'aquella de llonses ja em sé organitzar, diguéssim. I anem a l'atac. Vale. Per aquí era on hi havia el porc abans. Allà. Hòstia, va bastant talat ara. Em sembla que... Així m'agrada. Porquet. Mira, m'anirà molt bé aquests porquets. Perquè baix, així ens tindré energia. Bueno, ja m'entenc, energia. I no necessitaré dependre del meu hort. O dependre tant. Vale, ara ens tipem una mica. I anem de veritat a matar. Aranyes. Aranyes, zombi, hi ha de tot. Zombi, aranya, allà hi ha un... Hòstia, si em comencen amb lag, l'he cagat, la veritat. Perquè és impossible atacar amb lag. Aquí, mora't. Va, mora't. Així m'agrada. Oh, aquí hi ha molts porcs. Em sembla que hi pujaré bastant sovint. I poder hi tindré una granja de porcs. Un creeper, així m'agrada. Hauria de trobar... Ara m'aniria bé trobar sorra. Perquè no tinc sorra, baix, no puc fer... Si no tinc sorra no puc fer vidre. I se m'ha acabat el vidre. Bueno, quan és de vidre. I evidentment, si trobo sorra és molt probable que trobi... Hòstia, està tot gelat, és una merda. Sorra. Bien, he trobat sorra. Dos objectius, complert. Trobar sorra. Que m'anirà bé, com deia abans, per fer vidre. I per altres coses que segurament també necessitaré. I la veritat és que m'agrada molt que n'hi hagi aquí. És un lloc que hi puc anar fàcilment. I ara anem a atacar. Atacar no aquella sorra. Vale, creeper. Espero no morir-me. Perquè si em moro, a part que hauré de venir a buscar tot. Més que res per l'experiència. Per l'espasa de diamant també. Però bàsicament per l'experiència, perquè em fot molt. Per tant, de tant en tant anar menjant. Això és important. I tenir sempre... Això així és... Vale. Si no m'equivoco, el camí era per aquí. No sé simbolitzat ara, però bueno. Mira, allà hi ha una aranya. Per l'aranya i pel porc. Serà més fàcil el porc. Vale, aranya on ets? Aquí. Bé, després d'això intentaré fer-me un portal a l'infern, perquè ja és hora, portal a l'infern i cap a l'infern. Doncs a veure quantes... Hòstia, 16. La veritat és que m'està anant molt bé aquesta expedició, perquè estic trobant molts porcs. Espero que després no
no es morin, diguéssim, si els mato tots. No sé si els mato tots després no n'apareixen més. La veritat no ho sé, no ho he provat mai. O sigui, no ho he comprovat mai, diguéssim. I a veure, anem cap a un altre lloc perquè haig de trobar canyes de sucre com sigui. És el meu segon objectiu, anar a buscar canyes de sucre. Estic pensant en instal·lar-me el mod del mapa perquè reconec que... Què hi ha aquí? El mod del mapa, sí, perquè reconec doncs que ara per exemple m'aniria bé per saber cap on hi ha canyes de sucre i tot això. Però bueno, de moment no... Ara m'he perdut. M'aniria bé el mapa també en aquest cas.